Un cap de setmana qualsevol? Veniu cap aquí. La Lur i la Mets. Bé, avui hem fet classe d'història. Voleu viatjar a través de la història? Serà un viatge inoblidable. Però què és això? Estan caient pedres del cel! Segur que els déus s'han enfadat. Lloat sia Déu! Lloat sia! Endavant! A través de diferents èpoques. Martí, vampires, crema, per fi, amb sal i farigola, Martí a la cassola! Maleïdes bruixes de l'infern! Estaran a disposició de la voluntat de l'emperador Carlemany. Què s'ha cregut? Tanquem les portes i defensem la ciutat d'Irunya! Deteniu el gartxer, el traïdor! Deteniu-lo! Comenceu a treballar ara mateix! Aquesta serà la nostra nova icàstola. Això? Sí, així molt millor. Viuran moltes aventures. Som-hi, som-hi! Doncs jo no penso quedar-me aquí! Sí, ja sabia jo que això no acabaria gens bé. Estrena als cinemes el 7 de febrer.